No ens cansarem de reclamar les infraestructures que són necessàries pel nostre territori. Fa més de 20 anys que ens les deuen. Demanem al govern de l'estat espanyol, governi qui governi, que compleixin amb els pressupostos. La independència és el nostre projecte de futur per a aquest país, també amb infraestructures. Infraestructures a la nostra demarcació eternament reclamades a Madrid i que no són ateses. La 240 és un exemple on hem de lamentar morts contínuament. La 230, una carretera internacional de molta sinistralitat, i el famós eix pirinenc que encara estem esperant per vertebrar les nostres comarques. És per això que necessitem un estat, per prioritzar les nostres obres i infraestructures als nostres pobles, comarques i també al nostre país. Per la independència, ni un vot enrere. A Catalunya fa molts anys que sabem que l'Estat no inverteix el que necessitem en infraestructures i aquest dèficit l'hem de superar. Ara ja sabem que només el superarem si som una república independent, si disposem de tots els nostres recursos i podem invertir per nosaltres mateixos en les infraestructures que necessiten les persones, les famílies i l'economia del país.